deficiència tenim en Xisco Gràcia. És membre de l'equip d'espeleobussejadors del Grup Honor de Mallorca. Benvingut. Gràcies. Què és el que tu anomenes el Carib mallorquí? Pues perquè les coves que tenim en el litoral de Mallorca, de Llevant i Migjorn, tant els tipus de roca com així com s'han format, les coves més similars que hi ha són les que es troben en el Carib, especialment en el Yucatán, a Mèxic. I el tipus d'espeleologia subaquàtica nostra té més a veure amb l'espeleologia que se practica allà que no la que se practica a la península o la resta d'Europa, que és un altre tipus de coves molt diferent. Són com a tubs, com a rius soterranis, normalment d'aigua dolça, la majoria d'elles, i és una espeleologia molt diferent. En canvi, la nostra són cavitat molt complexa, molt laberíntica, molt ramificada, amb molt d'espelotemes, és a dir, columnes, estalactites, esfondrament... Això té a veure amb els cenotes... Sí, exacte. Els cenotes és el nom que s'hi dona a Mèxic, de coves que s'han esfondrat una part de sòtil d'una galeria d'una sala i trobes una entrada que normalment quan vas davallant arribes a l'aigua. Les nostres coves pràcticament és el mateix. No li donem aquest nom de cenotes. Per exemple, la zona de Manacor li diuen coves de vissament o d'esfondrament, que també caï sempre és una galeria, una sala que s'ha esfondrat i tu pots entrar per aquest esfondrament, perquè hi ha moltes coves d'aquest tipus que no tenen entrada. I a vegades quan fan pou diuen hem trobat buit i tal, alguna cosa important, i per desgràcia per les espeleòlegs, aquesta perforació que se fan avui en dia no passa una persona, perquè antigament en els pous, que se feien amples, sí que podies passar i podies accedir d'aquesta manera coves. Per què hauríem de conservar aquestes coves? És que els valors que tenen són impressionants. O sigui, des del punt de vista de més geològic, la formació que tenen, les morfologies de corrosió, de precipitació, que serien el que la gent aprecia més. És com una espècie de Stargate, és a dir, és una porta a un altre món.